El setmanari patrocina Redacció Berga. Ja fa un any de l'aterratge al Parlament de Catalunya de la diputada berguedana de Convergència i Unió Montserrat Ribera. Durant tot aquest temps, Ribera ha presentat iniciatives parlamentàries encaminades a posar de manifest les deficiències de la comarca i a impulsar proposicions que les milloressin. En una roda de premsa celebrada ahir a la tarda a Berga, Ribera va repassar les principals accions realitzades durant aquest període de sessions que ha estat marcat per grans debats com el finançament. A iniciativa de la diputada, la cambra parlamentària ha discutit temes com ara la possibilitat finalment desestimada que el Berguedà estigués inclòs dins els plans de dinamització per a comarques en recessió, el tancament de Taiko o la millora de l'entorn del Pi de les Tres Branques. La darrera de les proposicions presentades abans de les vacances gira a l'entorn de la seguretat i la presència de més Mossos d'Esquadra al territori. Túnel del Cadí S.A. ha renovat el compromís de col·laboració amb el Consorci de Formació i Iniciatives Cercs Berguedà per al foment de totes aquelles accions i projectes que donin suport al desenvolupament del sector agroalimentari. En concret, el conveni se centra en continuar la línia de treball encetada l'any passat amb el projecte Posa el Berguedà al teu plat i suposa una aportació de 18.000 euros. Amb aquests diners es va iniciar l'any passat la mostra de productes agroalimentaris del Mercat Medieval de Bagà i la tercera mostra agroalimentària en el marc de Berga Bolet. Segons va explicar el director general del Túnel del Cadí, Albert Vilalta, la intenció és donar suport i donar projecció a totes aquelles iniciatives que reactivin econòmicament el territori. L'Oficina Local d'Habitatge de Berga exhibeix des d'aquest dijous la llista amb les sol·licituds admeses a la convocatòria del lloguer de pisos socials que es va posar en marxa aquesta primavera. La relació d'admesos opta en algun dels habitatges que Dixa té al barri de Santa Eulàlia i al carrer Mossèn Espelt. També hi ha opcions disponibles al polígon de la Vall d'An. Els interessats rebran una notificació al seu domicili confirmant l'admissió o l'exclusió del procés que ara obre un període d'al·legacions perquè aquells als quals se'ls hagi denegat la sol·licitud puguin resoldre-ho. Les llistes definitives es coneixeran al setembre i l'adjudicació dels pisos tindrà lloc a finals d'aquest mateix mes.